Hola. A l'altra sessió he dit bona tarda, ara ja bona nit. Deixeu-me dir que sou admirables. Estic profundament emocionat de veure que us heu estat esperant pràcticament una hora a peu dret per estar ara aquí i escoltant la Montserrat Vilella. Bé, Òmnium i l'ANC hem organitzat per tot Catalunya, totes les capitals de comarques i alguna altra ciutat, unes sessions informatives, sempre amb un diputat del Parlament, per explicar una mica de què va això del 155 i quines són les previsions del que pot passar aquests propers dies. Nosaltres, afortunadament, tenim el plaer de comptar amb la Montserrat Vilella, que és la diputada que ens ha estat assignada. Ella és diputada per Junts pel Sí al Parlament de Catalunya i és la portaveu a l'Ajuntament de Reus pel PDeCAT. Avui els que heu anat o heu seguit per internet haureu vist la brillant defensa que s'ha fet de manifest, proclamació, de l'Ajuntament de Reus en contra de l'aplicació de l'article 155. I sense més, perquè és prou tard, li passo la paraula, després hi haurà un torn de preguntes. Molt bé, doncs moltes gràcies. Se sent? Sí? Espereu, perquè jo crec que abans se sentia una miqueta més bé. Moltes gràcies i bona nit i sobretot, com deia, no? Moltíssimes gràcies per esperar l'estona que heu esperat. Espero estar a l'alçada de les vostres expectatives perquè després d'una hora d'empeus aquí fora, doncs segur que les expectatives encara són més altes. En tot cas, jo vull agrair a ANC i Òmnium que hagin fet aquesta convocatòria perquè és evident que estem en un moment transcendent del nostre país i és important que tots plegats doncs, tinguem l'ocasió, jo en aquest cas com a diputada, doncs, tenir l'ocasió de parlar amb tots vosaltres, doncs, abans amb la sessió que hem fet primer i ara doncs, amb els que esteu ara, per tal de poder veure on som. I vosaltres el que pregunteu no, en aquesta convocatòria és i ara què? Doncs escolteu, ara estem a la setmana. Aquesta és la setmana. És la setmana més important, probablement, de les que hem viscut fins ara. I n'hem viscut de molt importants. A l'1 d'octubre vam aconseguir el que, o contra tot pronòstic, vam aconseguir el que l'Estat es pensava que aturaria. I nosaltres ho vam aconseguir. Amb una participació important, del 42%, amb un sí aplastant. I no tingueu cap dubte que els diputats, el Parlament, jo mateixa, en representació vostra, i el govern, farem cas del mandat que va sortir de les urnes. Aquestes urnes que vam defensar amb el propi cos. Aquí Reus no van repartir. Però cada cop que es va donar a Catalunya el vam rebre tots. I van pagar les àvies de Catalunya. I van pagar els nens. I van pagar la gent que anava a votar. Però nosaltres, organitzats, vam defensar els col·legis, vam defensar les urnes i vam defensar els vots. I aquest mandat té més importància. Tots els mandats democràtics són importants, però aquest, si cap, encara ho és més. I no tingueu cap dubte que el portarem a terme. Però no n'hi ha prou. No n'hi ha prou en proclamar la independència. El que volem és ser independents i tenir un estat. I per tant, després de l'1 d'octubre, en el que l'Estat es va treure la màscara i allò que deia que no passaria, que ells el que volien era el diàleg, res de res. Van portar policies vestits de dalt a baix per carregar a tort i a dret i a més es pensaven que ho pararien. I això no hi ha qui ho pari. No van parar l'1 d'octubre. Què ha passat també? Que després hi va haver el 10 d'octubre. I el 10 d'octubre van passar moltes coses. Molt probablement, la majoria dels que estem aquí,
i jo mateixa com a diputada, ens hagués agradat que hagués sortit el president i que hagués proclamat la independència. Això era el que desitjàvem tots. 2.300.000 persones volien això. I això en aquell moment no va poder ser. I això va crear una sensació estranya de decepció amb alguns, de desconcert amb uns altres. Va ser estrany. Però, com deia el Quim Monzón en el seu tuit, doncs és... Espera, un moment, ara m'he refet. Vinga, continuem. No? Perquè hi va haver un moment que ens vam haver de resituar. I portàvem anys i anys en manifestacions, una darrere l'altra, pacífiques, tranquil·les. Vam fer un govern on la majoria independentista és evident. 72 diputats de 135, és molt evident. Vam fer unes lleis i vam possibilitar un referèndum i vam defensar el vot amb el cos. El vam defensar cada un de nosaltres. I, tot i així, es va haver de prendre la decisió del dia 10, que va ser complicada. Després ens vam refer i vam poder entendre doncs, que el que se'ns demanava en aquell moment és que per ser un estat no n'hi ha prou en proclamar la independència, sinó que l'has d'aconseguir fer real. I per fer-la real, una de les coses que necessites és el reconeixement internacional. El reconeixement internacional sí que el govern ha anat treballant durant aquests anys alguns contactes, però és evident que els estats això no els interessa. I qui t'ha de reconèixer, en definitiva, no és els ciutadans europeus, no és els ciutadans del món. El qui et reconeix, en definitiva, són els estats. I això és una mica més complicat. Això és una mica més complicat. I el que se'ns demanava en aquell moment és això. És suspenem la proclamació i obrim la possibilitat de dialogar. Però no dialogar de qualsevol manera. Nosaltres volem un diàleg de tu a tu, perquè entenem que ens l'hem guanyat. I el president va demanar que en aquell moment es suspengués, i ho va demanar personalment el president, ens va demanar als diputats, que per la llei del referèndum som els que en el Parlament s'ha de proclamar, ens va demanar que se suspengués perquè s'havia de fer aquesta feina. Evidentment, aquesta suspensió no és per evitar el 155, no és, no. És per buscar aquest reconeixement internacional. El 155 anava, va i seguirà. Perquè l'Estat el tenim en contra. I no el tenim en contra de qualsevol manera. El tenim en contra de totes. A totes, i ho vam veure el dia 1 d'octubre. El que passa és que el que hem de tenir tots molt clar és que com l'1 d'octubre no ho van poder parar, el moviment, el nostre moviment, no el podran parar. I ja ho van dir, no hi haurà presons, no hi ha presons per 2.300.000 persones. I aquesta és la nostra força. La força la tenim aquí, està en la gent. I per això és tan important. Els polítics fem la feina que ens vam encomanar el 27 de setembre. Hem fet les lleis, hem possibilitat el referèndum i ara aplicarem el resultat d'aquest referèndum. El govern fa la seva feina. També és veritat que hem après una cosa important. Quan el president parlava fa temps d'una cadena de confiances, era una frase que quedava bé, però que ara l'hem pogut palpar, tots plegats. La cadena de confiances vol dir que entre tots farem una cosa, però cada un farà la seva part. I no necessàriament tothom ho ha de saber tot, sinó que cada un sap la part que ha de saber. Això l'1 d'octubre ho vam veure perfecte. Jo no sé vosaltres, però quan van arribar les urnes a mi em van saltar les llàgrimes. Quan el nostre col·legi, que feia hores i hores ja que estàvem allà, entre 8 i... No, abans de les 8,
van arribar a les urnes, a mi em van saltar les llàgrimes. Perquè volia dir un munt de coses. Volia dir que podríem votar, perquè hi havia urnes, però també volia dir que hi havia hagut molta gent que havia fet moltes coses perquè això fos possible. I és important perquè després de l'1 d'octubre venen més moments. Va venir el 10 d'octubre, aquest moment una mica complicat, i ara ve la setmana. Jo no vinc aquí a dir-vos què hem de fer, quan hem de fer i com ho han de fer. Però com que ja tenim aquesta cadena de confiances provada, la tenim dita, però també la tenim provada, ja sabem tots plegats que arribarà un moment que tindrem alguna indicació i que haurem de fer coses. Els catalans fan coses, doncs continuarem fent coses. Continuarem fent coses. I les coses no les farem només els polítics, que fem la nostra part, sinó que les coses les farem entre tots. I ara no us puc dir el què i el com, el que sí que us puc dir és que el dijous, que és passat demà, tenim el ple convocat i que tenim reservat per si això dura, perquè ja sabeu que a vegades els plens ens els fan durar. No passa res, no passa res. Si duren, que durin. Però nosaltres, determinats a poder fer. I per tant, aquesta setmana és la setmana. És la setmana, estem a l'hora greu i estem en un moment en el que tampoc no podem despreciar el qui tenim al davant, que és l'estat espanyol, que va a totes. No el podem despreciar. No el podem despreciar. El 155 l'han agafat a la major. L'han agafat a la major. El 155 el que diu és que si una comunitat no compleix la Constitució o alguna llei que se la derive al govern de l'Estat, el que ha de fer és primer advertir el president, que ja ho ha fet, per tant ja estem en el 155, no és que hi arribarem divendres, no és que ja hi som, advertir el president. Si el president de la comunitat autònoma segueix dient que persisteix en la seva actitud, llavors el govern determina una sèrie de mesures perquè el president o la comunitat, perquè llavors ja parla en femení, perquè la comunitat retorni al que diuen l'ordre constitucional. Però què fan ells? Aquestes mesures, deixeu-m'ho dir així, es passen tres pobles, perquè el que fan és directament treure el president, que l'hem votat els catalans, i el seu govern, deixar un Parlament de fireta, un Parlament que ni pot escollir president, ni pot parlar de bo i res. Doncs si un Parlament no es pot parlar, per què serveix? Un Parlament que ha d'enviar els temes que vol debatre al Senat i el Senat te diu si ho pots fer o no ho pots parlar. I després t'ho torna, cap de 30 dies. Perdoneu, però ens ha costat molts anys guanyar les institucions, el govern de Catalunya i el nostre Parlament, com perquè ara ens els deixin així. Què pretenen fer? Posar-nos un virrei? Posar-nos un governador? Que no l'haurà escollit ningú? El 155 és això. El 155 és això. I les mesures que vulguin aplicar si les coses segueixen sense anar bé. Perquè ens volen fer por, perquè volen fer com van fer l'1 d'octubre. No va haver referèndum. Ara, impressionant, perquè van votar 2.300.000 persones a pesar de tot el que va passar i encara va sortir el president a dir que no havia hagut referèndum. Impressionant. Però en tot cas, estem aquí, la determinació hi és i sobretot el que és importantíssim és que la força està amb la gent, perquè l'Estat no ens deixarà que els polítics puguem fer de forma normal el que hem de fer. I per tant, tornarem una altra vegada, no ens havíem pensat que hauríem de defensar el vot amb el cos. Ningú s'ho havia pensat. No us vau trobar en aquelles hores i hores que van passar davant dels col·legis de dir, però què estem fent? Estem defensant les urnes? Estem defensant els vots? Normalment costava 20 minuts anar a votar.
tens al costat de casa, vas, fas una mica de cua, saludes amb un, saludes amb l'altre, votes i marxes. I aquesta vegada ho vam haver de defensar. I ara, aquesta setmana, el que toca és defensar les institucions i els nostres representants, tant del govern com del Parlament. I toca això. I això no ens ho defensarà ningú. No ens ho defensarà ningú. I és, a més, els hi fa una ràbia brutal que amb l'autogovern que ens havien deixat haguem aconseguit el que hem aconseguit. No poden suportar l'èxit dels Mossos. Aquest estiu els hi va fer un mal terrible. Perquè els Mossos, amb tots aquests anys del desplegament, han aconseguit fer una policia, una policia és una policia, porta porres i pistoles, però ha aconseguit fer una policia que va tenir una actuació brillant, diria jo, malgrat les circumstàncies del que va passar aquest estiu, el 17 d'agost. No poden suportar la nostra escola. A Catalunya, els catalans fem escola. No és al revés. L'escola no fa catalans. Som els catalans que fem escola. I vet aquí, quina escola fem? Escola catalana. I això tampoc no ho poden suportar. Voldrien espanyolitzar a les catalanes. I la sanitat. I tantes altres coses. Tenim les competències i s'han anat donant compte, però no ara, ja fa temps, que s'han anat donant compte que ens havien donat massa cosa. I ara, que nosaltres ho demanem tot, perquè ja no en tenim prou, perquè ens ho han anat retallant, ara, doncs diuen, doncs res. Home, doncs res. 2.300.000 persones som gent. Som gent. I és aquí on hem de demostrar la nostra força. Que és una força pacífica, alegre, positiva. I ara estem en un moment en el que ja ens surt una mica més la cosa aquella del mal humor, de ja ens encenem una mica més, suposo que ho hem notat tots, no? Doncs hem d'aprendre a no encendre'ns, perquè si ens encenem ens va la contra. Fixeu-se el muntatge que han hagut de fer per intentar trobar un relat que els justifiqui la pena de sedició al Jordi Sánchez i al Jordi Cuixart. És brutal. Jo vaig estar 9 hores aquell dia davant del Departament d'Economia, 9 hores. Hi havia gent d'aquí Reus que també hi era, i vaig estar 9 hores a la porta, davant. I us asseguro que allò de tumulto no en tenia res. Hi havia una gentada, això sí, però tumulto no n'hi havia. I també us asseguro que vaig veure més d'una vegada, de dos i de tres, en aquestes 9 hores, passar al Jordi Sánchez i al Jordi Cuixart i a tots els voluntaris de l'ANC i d'Òmnium que estaven fent cordó perquè pogués entrar i sortir qui volgués del Departament d'Economia. I després, a partir de les 9, quan ja van començar a dir que si volien sortir els guàrdies civils que hi havia allí dintre, van fer tot el possible i van sortir. I van sortir. Allò de tumulto, res. Ara, clar, hi havia 40.000 persones. Hi havia gent que va pujar amb aquells patrols que van deixar allà al davant, que dius, què hi feien aquells patrols allà al davant? Escolteu, aquí Reus també van venir, i venien a buscar dos papers i posen quatre patrols de dir, estamos aquí, les vamos a salvar la sanitat i el que convenga. I llavors la gent s'hi va pujar al damunt. El patrol del mig estava ple de periodistes, amb les càmeres, seguint, i els altres, doncs hi havia gent que van pujar. I llavors van aprofitar i han fet un relat per dir que allà hi havia hagut un tumulto que havia estat organitzat i tot això amb l'ajuda de les cadenes de televisió. Llavors, clar, es pensen que TV3 i Catalunya Ràdio adoctrinem. Bueno, el ladrón que todos son de su condición. No hi ha altra.
ens hem de mantenir tranquils, serens, però molt determinats. No tingueu cap dubte que des del Parlament i des del Govern hi estem. Però en aquest moment, si no hi ha la gent, si no ens defensem nosaltres, les nostres institucions, no ens les defensarà ningú. I ells van a totes, a resar-nos-ho tot. I nosaltres ens ho hem de defensar, tranquil·lament, pacíficament. I sobretot amb unitat, que és una altra de les perles que es pensaven que no aconseguiríem. Perquè en aquest moviment, ho sabeu, aquí ens coneixem més o menys tots, aquí hi ha gent que pensem de formes molt diferents en moltes coses. Però tenim un objectiu únic i clar. I hem sabut mantenir aquesta unitat, que és la clau. És la clau. Ens trobem a les manifestacions, ens trobem a l'1 d'octubre, ens trobem on sigui i som gent molt diferent, però que cooperem, perquè tenim un objectiu comú. I això no ens ho han de prendre, ni tampoc ara. I ho estem fent molt bé, eh? Vam fer l'1 d'octubre, vam fer les manifestacions, ho estem fent molt bé. Molt bé. Pacíficament. I hem de continuar així. I no hem de defallir. I ara, no en tingueu dubte, estem a l'hora greu. Estem a la setmana. I per tant, necessitem, ens necessitem a tots plegats. Jo ho deixaria aquí perquè és important que si teniu preguntes les pugueu fer i intentem respondre-les. Gràcies. Moltes gràcies, Montserrat. Ara obrim un torn de preguntes. Se us prega molt insistentment, sisplau. És un torn de preguntes. La Montserrat no ha vingut a escoltar discursos i els altres tampoc. Sí. Per tant, les persones que vulguin fer preguntes, que aixequin la mà. Sí. I els aniré passant la paraula, més o menys amb ordre d'intervenció, de demanen de, però feu preguntes concretes. La senyora... Aviam, jo tinc, de fet, dues preguntes, però molt breus. Una, va semblar que el dia 10, quan s'esperava la declaració de Catalunya, de Puigdemont, de fer Catalunya independent, se'm va semblar com que la resta d'estats ens van mirar de tu a tu. I després, en canvi, com que ens han tornat a mirar com una regió. Aquesta és una de les preguntes. I l'altra pregunta és, d'acord, aquesta setmana serà dura, em sembla que tots més o menys ens ho pensàvem, però i la setmana que ve? A la primera pregunta, a veure, estàvem als estats. Jo crec que el que tu expliques me dona a mi la sensació que és més la lectura que podem fer nosaltres des d'aquí. Jo crec que des de fora la lectura és diferent perquè no saben ni la meitat de les coses que hem fet. Des de fora ens han vist les diferents manifestacions i han quedat astorats i meravellats. Això està clar, és alguna cosa passa a Catalunya que surt una gentada, perquè manifestacions tan grans, tan repetides i tan cíviques, jo crec que això no ha passat enlloc. I això ens hem de sentir orgullosos perquè ho hem fet nosaltres. Però els estats no veien res més. Es feien, no? Doncs els contactes que el govern ha tingut amb els estats, però doncs, donant els fruits que donaven, ja ho veieu, poqueta cosa i més. A partir de l'1 d'octubre, que hi ha els cops de porra, bueno, hi ha un moment abans, i és en el moment en el que 700 alcaldes diuen que sí que deixaran votar els seus municipis. Els governs autonòmics des de fora, jo penso que deu costar de poder entendre
realment quin paper té i què fa. Un estat reconeix l'estat i ja està. El govern autonòmic no saben ben bé. Però la legitimitat dels alcaldes l'entén tothom. Quan van sortir els 700 alcaldes i a més en poques hores, va tindre un impacte i va haver alguna reacció ja d'alguna persona a nivell internacional significativa. I després els cops de porra per anar a votar. Els cops de porra per anar a votar han tingut un impacte brutal. Segurament nosaltres voldríem que haguessin tingut una repercussió estatal més important dels estats. I no l'han tingut, és veritat. Però realment va despertar l'interès de la comunitat internacional. El dia 10, realment, el Parlament estava ple, però ple, de periodistes estrangers. Ple. I la veritat també els va costar una mica entendre, ens va costar a tots, eh? Els va costar una mica d'entendre, de dir, bueno, però ara l'ha declarat, no l'ha declarat, on som? Però quan ens vam situar tots una mica, la comunitat internacional el que havia demanat era aquest diàleg. I estic convençuda, i no ho sé perquè no ho sé, però estic convençuda que per fora diuen unes coses públicament, però per sota en van passant d'altres. I per tant, és important anar caminant. Però de totes maneres, jo crec que ara tenen molt més coneixement del que tenien abans del dia 1. Per tant, són passos que a nosaltres ens dona la sensació que portem el freno de mà posat, però en canvi és la manera de que la comunitat internacional llegeixi el que realment està passant. Perquè és que, escolteu, ni els ciutadans espanyols, la majoria no ho saben què és el que està passant realment a Catalunya i no entenen res. Perquè és que de la manera que els expliquen és que es pot entendre el que està passant realment. I nosaltres sí, i ens dol molt. I ens dol posar la televisió i veure a Telecinco i a La Sexta i aquesta, veure i sentir el que sentim. Això ens dol molt, perquè nosaltres sabem què és el que ha passat. I ens dol molt. I ens dol que surti el president i digui que no hi ha hagut referèndum quan hem estat allí defensant les urnes i els vots. I ens dol molt que surti el rei, siguem o no siguem monàrquics, que surti el rei a dir el que va dir. Això dol molt. Això dol molt. Però la comunitat internacional no sap totes les coses que han passat, no sap tot el que sabem nosaltres. I ara jo entenc que ho està paint. I la setmana que ve m'encantaria saber què passa. La segona mà que he vist. No trobeu que és una imprudència o més aviat diria una temeritat que el president del Senat? Sí. I segona, quan tornen? A quina hora han de tirar cap a Barcelona? Jo. Vagi o no vagi el president al Senat, una variable, hi ha diferents variables segur, jo no les sé totes, però una variable segur és aquesta, la de la seguretat, el que el deixin tornar. Bueno, clar, és que vas a casa seva, diguéssim. L'altra variable que s'ha de tenir en compte és que és una oportunitat més per dirigir-se, no als senadors que estaran allà, que la majoria ja sabem què pensa, sinó que és una altra oportunitat de dirigir-se a la comunitat internacional. I segur, segur que hi ha alguna variable més que jo no la sé i no us la puc dir perquè ja hem dit abans que no tothom té tota la informació i jo com a diputada tampoc no la tinc tota. Però en tot cas, a pesar del que puguem pensar tots i que tots no, podem tenir doncs, opinions inclús de què hi ha d'anar a fer, tot és molt legítim. Però jo el que sí que diria és que el nostre president i el seu govern, amb el vicepresident i els consellers, però en aquest cas ho encara directament el president, jo crec que s'ha guanyat la confiança de tots plegats com per poder decidir ell si hi va o no hi va. I això és molt probable que no ho sapiguem, a la millor ara ja ho han decidit i clar, passen coses tan ràpid que a la millor ja ho ha decidit i ja ho ha dit.
però en tot cas penso que és important que ho pugui decidir i donar-li la confiança de que sabrà prendre la decisió correcta. I en quant a la segona, tampoc no ho sé. Jo sí que sé quan hi aniré. Jo vaig demà ja, perquè no m'agradaria trobar-me un embús a la Ronda Litoral i no poder entrar el dijous, o sigui que aniré dimecres. I vosaltres el que heu de fer és seguir instruccions, que som tots molt disciplinats, i quan us ho diguin, doncs veniu. En qualsevol cas, tingues la motxilla preparada. Jo vaig amb unes quantes mudes. Espero que dissabte pugui tornar-me. Volia que confirmessis que dijous o divendres els 72 diputats com a mínim s'amuteu i firmeu el que sigui i declareu l'independència. No em diguis cap dubte. A partir d'aquest moment, nosaltres ja no som a Espanya. Per tant, a continuació el que cal fer des del Parlament és activar les lleis. Si els guàrdies civils i policies nacionals han de sortir d'aquí... El 155 no el poden aplicar en un país estranger. A més, ja està preparada apuntada a la ONU i, si convé, a la OTAN, perquè està clar que fins que no siguem independents, ningú ens reconeixerà. ¿Vale? Després, potser tenim sorpreses. Però jo em sembla que dissabte, diumenge, dilluns, els camions continuen carregant a les fàbriques i continuaran sortint cap a Europa, i la vida dilluns aquí serà la mateixa que el dilluns passat. O sigui que aquí no pot passar res, perquè Espanya no es pot invadir. Si som un país, un nou país, ens reconeixi o no, som un nou país. Perdoneu, quina és la pregunta, sisplau? No feu discursos. No, és això. A veure si és veritat o no, què he dit jo. Nosaltres som un altre país, Espanya no té que vindre a fer res, ni aplicar els 155, ni els guàrdies civils, ni la policia. Jo crec que és una mica més complex que això. De fet, només cal que vegem que el Regne Unit va aprovar el sortir del Brexit i de moment doncs estan negociant la sortida. El que haguem de fer i com ho haguem de fer, que evidentment crea aquesta situació d'incertesa, quan dius, bueno, doncs ara ja l'hem proclamat i a partir d'avui què fem, doncs crec que hem d'anar seguint les instruccions que se'ns vagin donant. No? Abans me preguntaven i doncs els impostos i això, cada cosa al seu moment. Ara tenim molta feina aquesta setmana, organitzem-se, fem la feina que hem de fer aquesta setmana i després qui ens hagi de dir què hem de fer cada moment ja ho farem. Tenim algun suport internacional formal? No ho sé. M'agradaria poder-te contestar, eh? Sé que ja estan treballant. Si no hi hagués hagut res, no tinguis cap dubte que no haguessin fet el que es va fer el dia 10. I si es fa el que es va fer el dia 10 i el que ara s'està plantejant, si es va al Senat o no es va al Senat, és perquè hi ha aquesta voluntat de que la comunitat internacional ens miri, però no ens miri només per veure, sinó que ens miri per reconèixer-nos com ha estat. Vinga. Les estructures d'estat del futur estat independent estan preparades ja? Jo crec que aquesta és la feina que va fer el govern i de la mateixa manera que va fer la feina de l'1 d'octubre entenc que també ha fet la feina de les estructures d'estat. Però també s'ha de dir, i jo crec que no ens hem d'enganyar, que una dels requisits per ser un estat independent, a part del reconeixement internacional, és que tinguis control del país. I ara l'aeroport i el port i a la Guàrdia Civil. I llavors, això vol dir
que les coses són una mica més complexes i no ho pots fer l'endemà, que és el que dèiem abans, que és el que tots voldríem. Vol dir que és més complexa, però que sigui més complexa no vol dir que sigui impossible. Hi havia una pregunta aquí. Jo no vull fer relata, però ja l'hem vist la careta a l'estat espanyol. Suposem que dijous, al ple del Parlament, se proclama la independència, el divendres el senyor Puigdemont va al Senat a explicar, rebem un suport internacional. Estem segurs que dilluns l'estat espanyol se baixarà els pantalons al Parlament i dirà que no funciona? Dient que si cal farà ús de violència. Internacionalment, l'estat espanyol no es pot permetre el luxe de més porres, eh? No, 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 no. Una cosa és... Ningú va dir que seria fàcil. I totes aquestes coses que esteu exposant són la complexitat que tenim al davant. Però som molts. Estem organitzats. Som pacífics i som actius. Aquesta és la nostra força. Hi ha una pregunta allà. I la resposta de l'estat espanyol i la conferència avui a 155 i ara què? Sé que no es pot parlar del que passarà després i no sabem què faran els altres. El que s'apunta és que la resposta serà molt individualitzada en col·lectius, en funcionaris, en persones de forma individual, en multes més que en presó. I a banda, sobre l'ANC i Òmnium, potser és més per ells la pregunta, també pesa, i a més aquest mes no passen quotes, l'amenaça d'inhabilitació. Estem parlant de que ens comunicarem i que ja ens ho diran i no hi ha cap problema. Només per tranquil·litat pròpia dels que estem aquí. Jo tampoc m'esperaria la possibilitat de tallar comunicacions. Tot això està previst, tot això es té en compte. Hi ha algun tipus de coordinació per tal de donar suport? Per aquí potser hi ha algun director d'escola o algú que té aquestes responsabilitats. Perquè si van atacar les persones individualment amb multes d'aquestes que sabem que posen, la responsabilitat només cau sobre aquesta persona. Tot això està previst, està pensat, com es pot respondre. Això més enllà de nivell jurídic, de nivell social i civil. No pagar. No hi ha. Sí. Cada persona té la seva realitat. Em sembla que t'ho preguntava tu. No? Sí, no dubteu que ANC, Òmnium i ara els CDRs, la societat respondrem. A veure, és veritat que no tenim exèrcit. La Índia tampoc en tenia i tenia davant l'exèrcit britànic. Les repúbliques bàltiques no en tenien i tenien dintre seu l'exèrcit rus, l'exèrcit de la URSS, a dintre seu, i van declarar la independència i la van aconseguir. Evidentment, l'endemà no canvia res. És evident que no es baixaran els pantalons i aniran fins on puguin, però no poden controlar tot un poble que està junt, unit i decidit. És impossible i no cal que enviïn l'exèrcit perquè un tanc no serveix per res, serveix per barallar-se amb altres tancs, per res més. Un tanc no controla una manifestació, ni entra dintre d'una escola. No serveix per res. L'exèrcit no serveix per controlar un país. Estats Units va entrar a Iraq en 4 dies i va desmantellar l'exèrcit iraquí. Però al cap d'un mes va haver de fotre el camp en cames perquè era absolutament incapaç de controlar l'Iraq. I aquí, esperem, passarà el mateix. Serà dur, serà difícil, però guanyarem. Allà hi havia una paraula. Una pregunta. Dues preguntes molt ràpides. Una és, sembla que dijous és la reunió del Banc Central Europeu, si això té alguna influència o alguna, està previst o hi ha alguna cosa. I l'altra és... Quin tipus d'influència et refereixes? No sé, no sé. No sé, això és una pregunta que fa... A mi em sembla una bona notícia, que coincideix. Sí, vale. Si no hi ha més informació, després l'altra és que trobo que hem d'enxamplar encara més la base i tenim els comuns. I tenim segurament molta gent del PSC que això està previst, que algun tipus d'encoratgeu o d'alguna manera ens encoratgeu a nosaltres a fer aquesta feina. Jo penso que tant com es va anar l'Estat, hi va haver un degoteig des de l'1 d'octubre sobretot,
hi va haver un degoteig de gent que va venint a la nostra idea, perquè es va veient com és l'Estat. Jo no sé vosaltres, però jo vaig parlant amb gent i l'altre dia, una anècdota, estàvem fent un cafè, allò a mig matí, i estàvem parlant amb dues persones que em van venir a buscar, una mica allò, ai, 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 quins nervis i què passa per aquí, i vam estar parlant i resulta que jo vaig explicar que m'havia fet independentista el 2010, després de la lleisada de l'Estatut. Una altra va explicar que se n'havia fet el 2012 i la tercera se n'estava fent en aquell moment. S'estava fent independentista en aquell moment. Perquè va ser després de l'1 d'octubre i després de la declaració del rei. I allò, l'1 d'octubre, ja se li va travessar. Però després, quan va sentir el rei, aquesta persona, una altra persona, serà una altra cosa. Clar, l'aplicació del 155, de dir, doncs si no m'agrada el que vosaltres heu decidit amb la vostra majoria, us alliso i us trec l'autonomia, això hi ha molta gent que no ho pot pair, perquè realment això no es pot aguantar. I llavors, dintre dels comuns, es respira molt diferent, i això t'ho puc dir perquè al Parlament ho veiem. Aquesta setmana els socialistes també, els pocs socialistes, els pocs socialistes que queden al PSC. Ja ho veurem. I jo espero que el Montilla ens doni una alegria. A la millor m'equivoco, digueu-me gosarada, però jo espero que ens la doni. Però penseu en més gent. Quan pensem en ampliar la base, per això és tan important que la nostra actitud segueixi sent positiva, acollidora i integradora. Perquè ha de poder entrar més gent. Dels dos col·lectius que dius tu, però d'altres també. D'altres també. I, bueno, d'altres que vol dir que potser no estaven, no, ja no dic ni de PP ni de Ciudadanos, no? Però d'altres col·lectius que estaven una mica de dir, home, jo no soc independentista, sobretot gent que tenen arrels i que emocionalment doncs, la família la tenen en altres parts d'Espanya i que això també fa molt mal, però escolteu, els catalans som tots, I ells també senten ferida les seves institucions i la seva, el seu govern. I per tant hem de despertar això, que és aquest sentiment de que les institucions són de tots, els catalans. Sí, si vols et contesto al Banc Central Europeu, que ho conec una miqueta. El Banc Central Europeu, una de les mesures que va fer contra la crisi, com que només baixant els tipus d'interès no se'n sortia, va ser decidir invertir amb deute pública i fins i tot amb deute d'empreses una quantitat ingent de diners. No sé si són 60.000 milions d'euros cada mes, amb la qual cosa s'està fent també una bombolla de tres parells de nassos. La reunió de dijous el que decidiran és reduir aquesta inversió a la meitat, o sigui que seran com 30.000 milions d'euros. Un dels objectius d'això era impedir que la prima de risc dels països perifèrics pugés. Per tant, els hi queden molts milers de milions per anar comprant deute espanyol en el mercat secundari i mantenir-la a un nivell baix. Però si evidentment la situació va degenerant i els inversors fugen d'aquesta deute perquè tenen por que Espanya no pugui pagar, també arribarà un moment que els països europeus, que depenen del marc del Banc Central Europeu, cridin a Espanya, escolta, això no pot seguir així, que no tenim tants diners. Vull dir que, però vaja, dijous no passarà res, cediran això, és una decisió que ja es coneix, i això a efectes immediats no tindrà cap mena d'efecte. I dos que... Jo, perdoneu, jo només volia contestar al company d'abans, en realitat, no vull preguntar-vos, i és que ha dit, bueno, què passarà, perquè si intervenen les escoles, o no sé què, els joves agafen individualment, els col·lectius s'estan organitzant. No, és per tranquil·litzar.
possibilitat. Sí, tens la paraula. Parlant de Gandhi, jo també m'agradaria pensar en Luther King, que va dir un somni, i també som un poble que riem i que aplaudim i que som feliços, que el govern confia en aquest poble, però aquest poble posa el seu cos. I aleshores, de veritat que quan els tens al davant, te tremolen les cames i potser portes el cabell al cul i te'n vas cap a casa aquella. Ha rebut o no hi ha rebut? Així que hi ha persona que hagi tingut la seva experiència. Jo he tingut la meva i altra gent ha tingut la seva. Però el que sí que és cert és que la base és el govern que està actuant i tota la confiança del govern, sense sorpreses, però també que el poble és la gran base d'aquesta revolució que és la República Catalana. Si hem d'anar cos a cos, no. La rialla, dieu que no, he tingut un somni, vivim en un món de pau, però si ve el cos meu no estarà aixecat en contra de l'altre cos. Però m'he de preparar amb l'autoprotecció. I el poble català s'ha d'autoprotegir. Jo penso que no s'està dient massa com autoprotegir-se. S'està fent feina amb els PDRs. S'està fent feina per part de En Peu de Pau. Si us plau, llegiu En Peu de Pau, si busqueu amb el seu blog, perquè el govern pot ser estar donant el màxim al 100%, però arribarà un moment que quan tens al davant el gegant, tu has de ser un goliat. I aquest goliat també s'ha d'autoprotegir i portar la pedreta. No per llançar-la, sinó perquè... Aquesta autoprotecció significa que no som béns, tampoc som llocs, però som llestos i podem saber que aquell dia que vosaltres dieu o l'ANC, Omni, o qui sigui, Barcelona, Tarragona, Reus, que nosaltres no veiem allà pensant que anem a un aple. Potser... potser no és un aple. Com el govern pot estar animant aquesta autoprotecció del poble que sortirà per el que cal, per estar assegut o per rebre, no per tornar-se, però com esteu pensant que s'hem de protegir? Perquè ho heu deixat tot... Sí, sí, ara entes la pregunta, crec. Tampoc no sé si és massa pregunta ni si hi ha massa resposta, però el que sí que hem de tenir clar és que nosaltres no estem fent una rebel·lió, que és el que estan preparant ara. Ara ens estan preparant la querella i ens estan intentant denunciar com a rebel·lió el president, el govern i els diputats. I això vol dir que hi ha gent violenta, ja no tumultuosa, que és la sedició, sinó violenta. Llavors és molt important, i per això ho diem molt, és evident que ens hem de protegir, que el que no anem és a buscar que ens vadin al cap ni molt menys, però que de forma pacífica el que anem és a ser-hi, a ser-hi, i a protegir les nostres institucions i els nostres representants. Perquè si no ens els protegim nosaltres, tots, no ens els protegirà ningú. Per tant, no es tracta d'anar a atacar perquè, a més, no podem. La nostra força no és violenta. La nostra força és la determinació de la gent. I això cada un ha de llegir. I crec que fins ara ho hem llegit molt bé. Bé, ens hem passat molt del temps. Veig que hi ha 3 preguntes demanades, 4 seran les últimes. Allà. Doncs no sé més, disculpeu. O sigui, entenem que el poble ha de protegir el govern. El govern com protegirà el poble? No, jo no sé més, disculpeu. A veure, aquí tots ens hem de protegir, a tots. El govern, un cop declarada independència, en principi té els Mossos d'Esquadra a les seves ordres. Sabem
que hi ha alguns, no sabem quin percentatge, alguns Mossos d'Esquadra que venen d'altres cossos o que venen del carrer i que no estan per a la labor i que per tant igual es passen els altres, no ho sabem exactament, però en principi comptem amb els Mossos i hem comptat amb els bombers i... Digues? Els Mossos l'1 d'octubre tenien una papeleta dificilíssima i és admirable el bé que la van sortejar. No, perdona, els Mossos... Sí. Bé, perdona. Fins ara, ni que ens pesi, hi ha una sola legalitat, que és la legalitat espanyola, i la legalitat i les ordres de la legalitat espanyola en els Mossos estaven molt clares, i se les va, la van sortejar admirablement. Quan hi hagi la nostra legalitat, estic convençut que la majoria dels Mossos estaran amb nosaltres, el qual vol dir que se la juguen, igual que ens la juguem tots. Però estic convençut que la majoria dels... I aleshores sí, tindran unes ordres a obeir, que seran les de la República Catalana. Però és que ara encara no existeix la República Catalana i els Mossos han d'obeir ordres. I és així. I amb tot ho van gestionar prou bé. La papeleta que tenien els Mossos no l'hagués volgut tenir jo en aquell moment. I se'n van sortir més que bé. M'he perdut una mica amb les paraules demanades. Una pregunta no més ràpida. Enteneu que a partir del divendres o del dissabte, en el moment que s'apliqui el 155, entenc que la Policia Nacional, Guàrdia Civil, començaran a prendre tots els jocs estratègics de Catalunya. Suposo que això ja ho teniu previst. I una mica tot el comentari que heu fet de defensar amb la gent i amb el bon fer de les persones és perquè ja teniu previst que tot això passarà i que ells intentaran imposar la duresa i la por en tot moment. Suposo que això ja és una mica el que vosaltres teniu previst que passarà a partir del dissabte, del dilluns. Suposo que una mica el camí de l'estat espanyol va per aquí, no? Sí. El que passa és que hem de ser molt conscients i per això sempre diem, no?, que ningú va dir que seria fàcil. També hem de ser conscients que jo penso que, i no voldria ara desanimar ningú, però penso que estem tots molt acostumats a que han anat passant les coses i sempre hi ha hagut un plan B i sempre hi ha hagut, no?, una altra opció per poder fer les coses. Però fixeu-vos en l'1 d'octubre, que és el més immediat i el més semblant a la força i a la importància del que tenim ara al davant, del que ens ve ara al davant. Perquè les altres coses que han anat passant i els plans que s'han anat fent, doncs... tenia la importància que tenia, ara estem a la setmana. L'1 d'octubre el govern va fer la feina que havia de fer, el Parlament ja l'havia fet abans, però qui va fer la feina important va ser la gent. I ara segurament, i no ho sabem, perquè estem fent un camí que no l'ha caminat ningú, però confiem en què ha de passar així. I això no treu que doncs, hi pot haver detencions. Tenim els Jordis des de fa 8 dies a la presó i això pot continuar passant i no ens hem de desanimar perquè els que hi som molt conscients d'on estem i dels riscos que pot tenir. Però si estem aquí és perquè estem pel mandat que ens vau encarregar vosaltres. Si la seguretat plena l'haguéssim de demanar o l'haguéssim de tenir, no ens la podria donar ningú. I per tant ens hauríem d'anar cap a casa. Si estem aquí és perquè sabem que assumim un risc, però pensem que val la pena per l'objectiu que volem obtenir. I això, cada un de nosaltres, dels que estem aquí, quan diem que la força la té la gent, vol dir que és la força pacífica, no de la violència. I qui vulgui la seguretat plena, que es quedi a casa. Perquè la seguretat plena no la pot donar ningú, perquè estaria mentint. I estem fent alguna cosa prou important com per no mentir. Llavors la seguretat plena no la podem donar a ningú. Perquè si no,
no haguéssim permès que hagués passat l'1 d'octubre, i l'1 d'octubre va passar. Però per què? Perquè no juguem sols. Perquè hi ha l'Estat al davant, i l'Estat en farà de coses, i encara en farà més. El germà Bel diu que nosaltres som els del lío, que és de les Terres de l'Ebre. Diu, nosaltres som els del lío, perquè, home, no ens hi posem per poc. Volem fer un estat independent sense un acord del govern que tenim al davant, de l'Estat. Bueno, doncs això no ha dit ningú que seria fàcil, però estem determinats. I segurament ens costarà més del que voldríem, però això no m'atura ningú. Això no m'atura ningú. No hi ha presons. Hi ha presons per posar 1.000 persones, però per posar 2.300.000 no. No n'hi ha. I això és el que hem de tenir clar. El poble no li ha de demanar que faci més de carn de canyó. El poble l'únic que ha de fer és pagar els impostos de Catalunya. I els empresaris pagar els impostos. El que té els diners té el poder. Sisplau, sisplau, estem en torn de preguntes, no en torn de discursos. Espavileu-se a cobrar els impostos i oblideu-se de que la gent, el port, l'aeroport, tot això, s'ho regalaran quan no arribi un duro a Madrid. Ens ho regalaran a canvi de que fem... Va. La nostra part de la recollida. Els impostos és molt complicat. Quina empresa se jugarà al fin? A veure, hi ha una pregunta demanada allà, si us plau, respectem l'hora de preguntes i fem només preguntes. Sí. Bona nit. A mi m'agradaria saber si, com previsiblement apliquen el 155 i el dilluns destitueixen el govern, quina és la previsió que té el govern respecte a això? Si continuaran a Palau a governar, si intentaran fer un govern a l'ombra, si s'activarà l'Assemblea de Càrrecs d'Electes Municipals, quina és l'actuació? Jo no ho sé, per tant no te'l puc dir. Que entenc que això competeix a pensar-ho el govern, i estic convençuda que el govern no ho té pensat. I per tant, si passa això, quan ho haguem de saber ho sabrem. A veure, ens sap molt de greu, però ens hem passat molt del temps i no podem acceptar més preguntes. Ho lamento. Gràcies a tots. Moltes gràcies, Montserrat.